Xiques, què tal haveu passat el diumenge i el cap de setmana? Haveu eixit al final amb els papis? Hi havia molta gent, Massa gent i massa irresponsable sense fer cas al que ens han dit. Hem de ser un poquet més conscients. Segur que vosaltres ho haveu fet superbé. Avui anem a aprendre sobre els materials. Els materials tenen unes característiques diferents. Poden ser durs, blancs, rígids, flexibles, rugosos, llisos. Anem a veure com és cadascú. També us vaig a proposar dos tipus d'experiments que podeu fer a casa. Anem a llegir, que diferents que són tots els materials. Els materials poden tindre característiques molt diferents. Durs, que són difícils de formar, com és el vidre, o la pedra, una pedra també és molt dura. Rígids, que no es dobleguen ni es retorcen. Tu el vidre no pots doblegar-lo. Ni la roca tampoc, el vidre, la pedra. I rugosos. En este cas, la pedra sí que és rugosa, però el vidre és molt llis. El cotó. El cotó és blanc, blanet, i es deforma amb facilitat. També és blanet la tela, perquè normalment estan fets de cotó. I flexible. N'hi ha algunes teles que són superflexibles, les que tenen un poquet de goma, més encara. Els pantalons estos elàstics encara són més flexibles. També són flexibles alguns papers perquè podem doblegar-los, veritat que sí? I en aquest cas, estos papers són llisos, o sigui que els materials poden tindre no sols una característica, sinó que també poden tindre moltíssimes característiques més. Vaig a posar-vos ací el tipus d'experiment que podem fer per a donar-nos compte dels diferents materials i com funcionen. Si flota o no flota. A veure, quins són els materials que necessitem? Un got amb aigua, un tap de suro, un tap de plàstic, una moneda de metall, si teniu alguna pedra en casa o algo que pese prou, i furgadents de fusta, algo de fusta que a més siga xicotet. Què és el que hem de fer? Primer, prepara un got amb aigua i els objectes fets amb diferents materials com estos, des de les imatges. Després, un a un, no tots al mateix temps, que vos conec. Si volguereu posar-los tots al mateix temps, en compte d'un got d'aigua, tindríeu que agafar una safata, val? Amb aigua. Posa els objectes dins del got i observa què passa. I després heu de respondre unes preguntetes. Quins materials sí han flotat i quins materials s'han enfonat? No fa falta que els encercleu, però vull que vos doneu compte de quins sí que floten i quins no. Repte preparat. Anem a veure què ens diu en aquesta activitat. Pensa i escriu una característica del material en què està fet aquest objecte. Pot fer-ho utilitzant les TICs. Si estiguem en el col·le, aniríem als ordinadors i ho posaríem en l'ordinador. I vos ensenyaria a escriure alguna cosa, però no estem en el col·le i podem fer-lo o bé en casa o bé espereu-vos i quan tornem a l'escola ho fem amb mi una altra vegada, val? Bé, la característica d'aquesta trompeta, a banda de ser dura, jo pense que és molt llisa, mireu que lluenta és. Jo vaig a posar que és llis, és un material llis. Aquest és un material dur, perquè la fusta, com havíem dit abans, no, havíem dit la pedra, no? Però la fusta també és dur. I el paper, mireu com se doblega, és flexible. Mireu com s'escriu flexible. Flexible. Ok?
I ja tenim feta aquesta part. La següent part és un altre experiment. Diu zona de ciència. Ho veus o no ho veus? Preparem 2 gots de vidre amb aigua, una cullera, sucre i arena. Si no teniu arena, podeu fer-lo amb farina, val? I després heu de seguir aquestes instruccions. Uno amb el sucre i un altre en la farina. Heu de menejar i a veure què passa. O si teniu sucre blanc i sucre negre, també podeu fer-lo i veureu què és el que passa. Diu, fixem-nos en el resultat i pinta com creus. Diu, com de roig el got amb aigua i sucre i de verd l'aigua de l'arena. L'arena, el sucre o el sucre negre, val? I els materials transparents anem a veure i experimentar amb la llum. Els materials transparents permeten veure a través seu. Per a saber si els materials com el vidre o el plàstic són transparents, necessitem 2 gots, com els que hi ha en les imatges. Un que siga transparent i l'altre que siga opac, que no deixi passar la llum. I tirem una goma d'esborrar i ens donem compte de que quin got de l'experiment està fabricat amb material transparent, senyala-lo. Jo penso que no fa falta ni que vos diga quin és, perquè seria així on se veuria la goma. Veritat, guapos i guapes? I el d'abans, preferís que ho feu vosaltres en casa, però si vegem les respostes, el verd, que és el de l'arena, seria aquest, i el roig seria l'altre. Got d'aigua i sucre que s'ha quedat sense res. A veure aquesta activitat. Diu, fes clic sobre els objectes fabricats amb material transparent. Fem clic? Este? No. Este? Sí, mireu com se veu l'oli. Este? No. I aquest? Clar, és de vidre. Comprovem? Perfecte. Fes clic sobre els objectes fabricats amb un material bla. Este és blanet? No, superdur. Aquest és blanet? No, també és superdur. Aquest és blanet? Jo pense que no. Jo posaria sols este. No se veu molt bé, no sé si és de plàstic o és de guix, d'argila. Se la juguem a veure si és de plàstic o de paper? Vinga, anem a comprovar si està bé blanet. Menos mal. Val. Diu, fes clic sobre els objectes que són llisos. La pedra? Jo pense que no. Sí que té una superfície prou llisa, però en aquesta part d'ací poc és rugosa. Sí que havien dit que el paper és llis. Per favor, això ni de broma, mireu que rugós és. L'esponja. I el vidre superlliset, Comprovem? Uau! Ho hem fet tot bé, menys mal. I això és tot per avui. Espero que ho hagueu passat molt bé i que se divertiu en casa fent aquests experiments. Besitos!